I passem a Rasquera, a la Ribera d'Ebre, que ja té el primer supermercat obert al municipi. La població compta des de fa uns dies amb aquesta opció comercial que dinamitza el poble i, sobretot, facilita als veïns fer la compra. I és que fins ara havien de marxar cap a altres poblacions per comprar o, en el cas de la gent gran, demanar ajuda als familiars. Jonathan Fariñas, què més ha portat aquesta obertura al municipi riberenc? Sembla que tenim algun problema amb el so d'aquesta connexió. Veurem si el podem recuperar de seguida. Sembla que sí, ara sí. Jonathan, t'escoltem, endavant. Sí, ara em sentiu? Endavant. Dic que, a banda d'això que dius de facilitar a la gent intentar poder comprar al municipi, també dona vida, perquè ens han contat la gent, que obrem uns minuts, que molta gent gran ve aquí des de les 9 de matí, passeja, parla i li dona vida a Rasquera. Alcaldessa, una apertura que com la valoreu des del consistori? Home, estem molt contents de que poder tindre aquest servei tan important per als pobles petits, poder tindre a l'abast de tots els veïns, que cada vegada la gent és més gran, més envellida, té més dificultats per poder-se traslladar a Mora o a Tortosa, tindreu a l'abast de la porta de casa. Ara ho veurem, però com ha agafat una mica la gent aquesta apertura? O què t'arriba a tu? Perquè al final és un poble menut, són 800 habitants, aquí doncs coneixeu tots. Sí, la gent, a veure, la impressió és que estan tots molt contents. La veritat, jo crec que ells també deuen valorar-ho positivament, que sí, que tenen molta clientela. Doncs això és el que anem a fer ara. Anem a veure el que ens han contat els veïns de Rasquera, que una, com bé deia, estan contents de tindre aquest negoci obert, i dos, també com ha acollit el no tindre que sortir del poble per anar a comprar. Sí, va molt bé perquè tens molts productes i està obert els 7 dies de la setmana. Claro, la gent gran necessita els fills per aportar-los, els fills treballen, no tenen temps, i per a mi és perfecte. No, el que va, no tenim nada, solo hay un bar. I allí hi han de tot, han posat de tot, saps el que és tot? Pots anar a comprar i trobaràs de tot. Doncs això, els que diuen que hi ha de tot, és la primera cosa que et diuen. La segona, com bé ho podeu sentir, no, és que està obert els 7 dies de la setmana, i això es facilita també a la gent perquè, clar, abans havien de marxar, com has comentat, aquí hi havia un forn i una carnisseria, però aquí hi ha de tot. Sí, sí, aquí tenen tots els productes que pots trobar a qualsevol altre supermercat d'envergadura que puguem trobar a la capital de comarca. I a banda d'això, com bé deies, la gent gran, aquesta gent gran que li ha donat vida a aquest supermercat, que molts en dien que a les 9 del matí ja venen, compren el pa, fan una mica la xarraeta, no?, i continuen. Sí, sí, dona vida, dona vida, la veritat és que sí. I una altra cosa que teniu, perquè aquesta és una reivindicació, entre cometes, perquè abans hi havia aquí un súper, hasta fa uns anys, però ara hi ha una segona cosa que demaneu, que són els caixers. Sí, ja fa massa temps que estem sense la possibilitat de poder disposar de diners a través d'una entitat bancària. Ho hem reivindicat i sembla ser que a través de Diputació se'ns oferirà aquesta possibilitat. La veritat és que la gent gran que ha de demanar a algun membre de la família o algun conegut que li vagi a treure diners, doncs és una situació una mica, entre cometes, problemàtica. Al final és això, no? Que pobles menuts que tinguin la possibilitat, com ara, que tinguin el súper, que tinguin el caixer, sobretot facilitar a aquesta gent gran que no té la possibilitat de desplaçar-se quan vol. Exacte, és que la gent, tenim una població molt envellida aquí a Rasquera i clar, doncs això, tot són dificultats a l'hora de traslladar-se. Necessiten demanar favors o pagar un servei de taxi per a poder-se traslladar a la capital de la comarca. I aquí el súper que dona aquesta possibilitat, no sé com vas acollir quan te van dir necessitem una llicència d'apertura per a un negoci com aquest, no sé, quan vas veure, ja se t'engega la cara de felicitat, no? Pues la veritat és que sí, perquè bueno, és un servei i als pobles petits pues cada vegada costa més tindre un servei per a tota la població.
Moltíssimes gràcies, Àngels. Com heu vist durant la connexió, hi havia la gent que entrava i sortia del súper, té moltíssima vida. Ens contava també el seu propietari que durant tot el dia, des de les 8 del matí que obrin fins a les 10 de la nit, la gent va entrenant a comptagotes i que això, sobretot la gent gran, que ho ha acceptat d'una manera increïble i que tots els dies venen aquí, mos dient anem a comprar perquè no tanquin. Això és la primera que mos dient. Així que, bueno, ja tenen aquesta opció comercial a la Rasquera. Els veïns d'aquest municipi que estan d'enhorabona, sobretot la gent gran, perquè ja tenen aquest supermercat. I ens quedem amb aquesta reivindicació que ens deia l'alcaldessa, que ara el següent pas, el que toca, és un caixer automàtic. Gràcies, Jonathan.